Hòstia, hòstia. Lleganyes encara. Bueno, ja hem fet la macrocroqueta. Segat, el macro l'hem hagut de treure. Segat amb croqueta. Amb multicroqueta, en fet. I, bueno, hem començat 104, 6, anem arribant de 2, 12. I jo crec que ha quedat molt bé. Jo m'ho sap molt bé, i ara anem a fer el vermutet, però celebrar que ens ha sortit de puta mare. Has ficat 300 aquest tros. Sí o no? I van fer una promo. Estamos al mes de la sexta. No la va acabar, Mira, tu pots fer rotllo... Quina sèrie? No, però és diferent, és una sèrie diferent. Fem una tele, aquest rotllo rec. Pau, va. Va, corre tu, jo...